les escales. Merda! Què passa? Res, que ets pagat, però no passa res. Segur que estàs bé? Sí, ara estic entrant a casa, carinyo. Ai, tinc tantes ganes de veure. Hola, carinyo, ja he arribat. Hola, com ha anat la feina? Bé. Mira, et deixo que tinc el dinar a taula, D'acord. Adéu. Bon dia. Tal com dèiem fa un moment, l'escàndol sobre les trames negres que esquitxa diversos ministres del govern tot just acaba de començar. Tenim amb nosaltres la portaveu de l'oposició que per voluntat pròpia ha insistit a posar les coses al seu lloc. Què hi ha de veritat en totes les acusacions que se'ls imputen? Ja, però... Comprenc. Ja ho han pogut sentir. Aquestes acusacions, tremendes acusacions, capgiren la situació. I això és tot de moment des del Castell de Congressos. Adriana Puntí, Dinamita, TV3. Ei, que això és un carril bici! Que això és el carril bici! És merda, sí. I no em mirin i es queixi que és culpa seva perquè és un carril gos. Haver mirat el noticiari de cagades. Calla, mono! És que s'ha de ser imbècil per anar pel carril d'estrabades, home. Mira per on vas, capollo! Pista! Que és un carril bici! Si no sap anar pel carrer, no vagi pel carrer! I això ha estat tot per avui. Moltes gràcies. Per mi que si són postissos, miren massa el sostre. I el cul també el té de silicona. Com ho saps si no se li veu? Perquè m'ho han dit. A més, perquè se la veu més aixecada. Els cargols per mi, va. Que esteu de demanar sempre el mateix? Tu cargols, empollastre, tu cargols, empollastre. Què passa? A mi m'agrada el pollastre. Estic fart de la rutina, fart. I tu què, que sempre demanes amanida? Si vull conservar la línia, però això s'ha acabat. Penso canviar de vida. I què penses fer? Em buscaré una altra feina, això per començar. A la teva edat, impossible. Faré esports d'aventura, pointing, paracaigudisme. Si tu et mereixes a l'autobús. Recorreré el món en bicicleta, viatjaré per l'Àfrica Negra. Tot això són moltes peles i tu sempre vas escurant. Però alguna cosa s'ha de fer. I si demano el divorci? Em buscaré un amant. Que no, que el divorci és horrorós. Advocats, custòdies, pensions, paperassa. I un amant no te l'aconsello. La primera setmana molt bé, però després és més del mateix però amb un altre. Però alguna cosa s'ha de poder fer. No sé, algun canvi, alguna innovació. No podem estar tota la vida així. Tens raó. És que sembla... Tu. Senyor, molt bé, n'estic fort de fer cada dia el mateix. Abandonem-ho tot! Sí! Em sembla que a la taula avui tindrem problemes. Aquell, si sempre fa el mateix. Ja estic acostumat. Pura rutina. Sí, demà mateix! No, jo demà mateix no puc. Jo tampoc. Qualsevol patrocina el temps. I fins aquí la previsió del temps. I ara passem a la previsió de deposicions animals. Al centre de la ciutat hi haurà domini de cagades de gossos per tota la zona, tot i que al matí encara podrem trobar trams de carrenets a la meitat nord de la plaça de la Virreina. Per la tarda s'esperen quantitats abundants de cagades als districtes 5è, 3è i 9è, que poden anar acompanyades de ruixats dèbils. A mesura que avanci la nit, les cagades tendiran a desaparèixer. I això és tot. Bona nit. I aquestes pingules són per la memòria. I s'hi nota? Sí, però em produeixen gasos i llavors vaig de prendre aquestes altres per evitar les flatulències. Ai, caram, i li van bé? Sí, per les flatulències sí, però em produeixen marejos i llavors vaig de prendre aquestes altres. Ai, i llestos? No, llestos no, em provoquen hipertensió, llavors vaig de prendre aquestes altres. A bé, llavors ja rotlla bé, oi? Què més voldria? Les que em provoquen hipertensió també em provoquen mal de cap, llavors vaig de prendre aquestes píndoles grogues. I prou efectes secundaris? No, les que em tranquil·litzen em produeixen atacs de caspa. Llavors m'haig d'aplicar aquesta loció anticaspa, però em dona una picor per tot el cos, per la qual cosa m'haig de prendre aquestes píndoles verdes que em produeixen pèrdues de memòria. Que ja li he dit que si la memòria me la donen, però aleshores em fan que em vagi fotent pecs per tots els racons. Escolti, que sembla que m'hagi cagat, això no hi ha res. Ets tu, oi? Sí. Fa molt de temps. Molt. M'has perdut.
Ángeles de Charlie? Però aquelles ties anaven totes siliconades. No podrien ser mai policies. Siliconades? Sí, com la del Telenotícies. A totes siliconades, sembla una dona biònica. Com ho saps? Tothom ho sap. Diuen que està tota reconstruïda per la NASA. Diuen, jo no sé. A mi el que m'agrada és el Colombo. Si sempre fa el mateix, el Colombo. Sí, ja, però m'agrada veure com ho va descobrint tot de mica en mica. No. Per descobrir-ho tot de mica en mica, la tia que ja ha escrit un crim. Sí, ja, però ja la policia sempre quedem com idiotes. Ei, el Cannon estava bé. El Cannon és un detectiu, com el Magnum. Els detectius sempre són intel·ligents, i els policies o tontos o corruptes. No, arma letal no són corruptes. No, encara pitjor. L'un està boig i l'altre només vol deixar el cos. Els intocables. Els intocables, uns policies que persegueixen mafiosos amb camises amb midonades. Vinga, home, ciència-ficció. Ei, ho vas llegir, allò de la batuda del moll? Sí, va haver-hi trets i tot. Alto, mosso! Alto! Ja ens tocarà a nosaltres, Espero. Sí. Què, anem per feina? Quin remei. Com ho fem? Per colors, per suma de les matrícules, per números? No sé. Vinga, va, digue'm un número. El 4. Molt bé. El 4. Familiars. M'agraden els familiars. Què li diem? No ho sé, improvisem. Bona tarda. Què? No portem el retrovisor una mica massa gran? Capés. Benvinguts a Ventrílocs Anònims. Avui obrirem la nostra teràpia de grup amb l'aportació d'un nou membre, l'Eduard. Hola! Endavant, t'escoltem. Bé, el cas és que estic enganxat al meu ninot Poppy. Ho he intentat tot per deixar-lo. Tranquil, Eduard. Jo també hi estava enganxada i al final, ja ho veus? Molt bé! Vols dir alguna cosa? Sí. Jo, quan estava enganxada al meu ninot, no era jo. Calla, desgraciats de merda, que no sabem fer res sense nosaltres. Eduard, vull que deixis el ninot ara mateix. No puc. Vinga, Eduard. Vinga, vinga. Tu pots, Eduard. Molt bé, és un bon començament. Per avui ja n'hi ha prou. Demà continuem, d'acord? Adéu, Poppy. Calla, No sé què faria sense mi, idiota. Bon dia, tornem des del Festival de Congressos per oferir-los en directe el cara a cara que mantindran els diversos membres del govern implicats en l'escàndol de les trames negres. Sí, sembla que ja han arribat els implicats i que el cara a cara és a punt de començar. Bé, no sembla que hi hagi a priori voluntat de fer-se entendre per part de les dues parts implicades. Això és tot de moment des de l'estadi de congressos. Adriana Puntí, dinàmica, TV3. Mira, Aina, ja veuràs, no falla mai. Home, va. Què t'hi jugues? 10.000 peles. Hola. Hola, Aina. Què feu? Mira, aquí estem, mirant pits siliconats. Qui porta silicona? Totes. Si no porten silicona als pits, em porten els llavis... A veure, la del Telenotícies, què dius? No, Telenotícies? I tant, ho porta tot de silicona. Si se li va patar l'altre dia un pit al pont aeri i van passar-se 3 dies per desenganxar els passatgers. Va, no diguis impedit. No, si a mi ja m'està bé, eh? A mi m'agrada, oi que sí? Sí. Jo no tinc res en contra dels pits operats. A tu mateixa, per exemple, trobo que et queden molt bé. Jo no porto silicona. Sí, ja. Però per què no ho diu tranquil·lament? Si als tios no ens importa, al contrari. Jo no porto silicona. Que no pot ser que siguin teus. De tota la vida. Que no són de debò, no n'hi ha de tan perfectes. Vas conya? Que no, que us dic que són meves. Va, vinga, renta alguna cosa, tia. No t'ho creus? Clar que no. Té, toca'm.
Jo? Que va, què dius, tia? Que et dic que em toquis? Aquí al mig. A veure si la gent pensarà que sóc un depravat d'aquest. Que em toquis. És veritat. Som de debò. Puc? Esclar. Són autèntiques. Qui l'havia de dir, tan perfecte. Això és natural 100% i per molts anys. Si no ho veig, vull dir, si no ho toco, jo... Increïble, felicitats. Gràcies. Perdona si hem dubtat de tu, Escolta, tu no em devies 10.000 peres? Estúpid!